fer una humanitat nova, també avui. La Bíblia mai ha estat escrita en temps fàcils. Tots els llibres de la Bíblia han estat escrits en circumstàncies adverses, i enmig d'aquestes circumstàncies adverses diuen tenim una bona notícia. I la bona notícia és que aquest regne de Déu, aquesta possibilitat de viure el goig, de ser tu mateixa, de ser tu mateix, intentant que els altres també puguin ser ells mateixos, això és possible i depèn de cadascú de nosaltres. Això només es realitza amb la nostra elecció. Si no, es queda com a promesa de Déu. Es queda com a la possibilitat, sempre possible, però amb potència. Perquè sigui realitat, com sempre Déu necessita el nostre sí, la nostra llibertat. I això és el que us volia compartir.